L'annex de Fira Sabadell ja està en marxa. Algunes entitats han començat a operar en aquest equipament que dona suport a empreses de nova creació o en fase de consolidació. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha aconseguit aturar un desnonament aquesta setmana a Sabadell. Una parella d'avis de més de 70 anys estaven a punt de perdre el pis, però hi continuaran vivint amb un lloguer social. Dimecres va ser el Dia Mundial del Parkinson. Al Vallès, més de 1.800 persones conviuen amb aquesta malaltia, segons l'Associació Vallès Amics de la Neurologia. Aquest trastorn afecta especialment el moviment de les articulacions i s'identifica pels tremolors de les mans. Antoni Farrés i Sabater, tal com l'hem conegut, és el títol del llibre que s'ha presentat aquesta setmana sobre l'exalcalde sabadellenc. La presentació va anar a càrrec d'Amics del Toni i Manuel Foraster, editor de la publicació. Convergència i Unió presentarà una moció al ple sobre les factures que ha de pagar l'Ajuntament. La coalició vol que s'informi cada 3 mesos, en sessió plenària, de quines són les factures impagades. Els ajuntaments, les administracions, l'Ajuntament de Sabadell ha de complir amb la llei, així de senzill. I ha de complir amb la llei amb coses tan sensibles com és en temes de transparència. I ens estem trobant en què hi ha una obligació que estableix amb lleis, precisament amb una llei que va per lluitar, que es va publicar, diguéssim, per lluitar contra la morositat, en la que establia l'obligació de tots els ajuntaments i de totes les administracions, tant sigui l'Estat, les comunitats autònomes, diputacions, consells comarcals, ajuntaments, de que han de tenir un registre on s'inscriguin totes les factures. Sabadell no dona aquesta informació tan bàsica i elemental, ha dit Rossinyol. El portaveu ha assegurat que el consistori els ha mentit i ha amagat informació. Quina ha estat la nostra sorpresa que quan hem demanat com estava el tema de les factures impagades durant molt temps ens han dit que no hi havia cap problema, que Sabadell anava bé, etc. I no complia aquesta obligació. I resulta que quan s'ha aixecat la catifa han sortit 25 milions, com tots sabeu, de factures impagades. Recordem que l'Ajuntament ha de pagar 25 milions d'euros de deute. D'altra banda, Rossinyol també ha parlat de la tarificació social que s'ha donat a conèixer aquesta setmana i que s'aplicarà al proper curs. Les famílies de Sabadell pagaran per les escoles bressol en funció dels seus ingressos. És una bona eina per replantejar la viabilitat econòmica de les llars d'infants i és una bona eina, a més, perquè permet que qui més necessita i realment està en problemes se'n pugui beneficiar i que aquesta gran classe mitja, que és la que sustenta econòmicament la nostra societat, també es vegi beneficiada en part per aquest servei que al cap i a la fi és el que està pagant també amb els seus impostos. El pagament serà d'entre 99 i 220 euros, en funció de l'aportació que faci la Generalitat. L'equip de govern de la ciutat ha pres aquesta decisió després que la Generalitat hagi reduït la seva aportació. Entesa per Sabadell ha fet aquest divendres una roda de premsa conjunta amb l'ADENC, l'Associació per la Defensa i l'Estudi de la Natura. L'objectiu era informar sobre l'última hora del gasoducte Martorell-Figueres al seu pas per Sabadell. Ni la necessària coordinació interestatal que s'hauria d'haver produït a l'hora de redactar aquest projecte ha estat possible. Tampoc ha estat possible la necessària coordinació entre l'administració de l'Estat, de la Generalitat i dels ajuntaments, i tampoc ha estat possible que el mateix projecte tècnic tingués la suficient solvència tècnica que és exigible més després que sigui un projecte que ha estat aprovat per diferents administracions i que ha passat per uns tràmits d'informació pública. A l'acte s'ha informat sobre l'impacte que produeix aquesta obra sobre Sabadell i la resta del Vallès. Segons el Ministeri d'Indústria, el gasoducte quedarà aturat a Hostalric i no connectarà amb França. Voldria recordar que quan va haver les primeres notícies de que França no continuava amb aquest projecte, que sembla que no té cap importància per cap administració això, fins la declaració que és la carta del Ministeri. Per això pensem que és molt important aquesta carta que ens ha adreçat el Ministeri, perquè és l'administració que reconeix que aquest projecte, tal com estava dissenyat, no té continuïtat. I això sembla que hagi passat desapercebut, però realment té una importància molt gran. Vull dir, estem destinant uns diners i un consum de territori impressionant a una qüestió, una infraestructura que no tindrà l'ús previst, no?
També han participat a la convocatòria l'Altraveu de Castellar del Vallès i la Unió Excursionista de Sabadell. L'annex de Fira Sabadell està en marxa. Algunes entitats ja han començat a operar en aquest equipament, que dona suport a empreses de nova creació o en fase de consolidació. Aquest és un dels compromisos, especialment en aquest temps que l'Ajuntament de Sabadell hem volgut impulsar, perquè la prioritat 1 és generar oportunitats per trobar feina a les persones que avui es troben amb la desesperació de no tindre. Les 10 empreses, la majoria són empreses de serveis a les empreses, ja ho veureu també, algunes TIC, enginyeries, alguna arquitectura i alguna a l'entorn també de dispositius urbans, una de residus que justament es va generar a l'entorn de quan es va fer el Reinova, aquí al costat. Per tant, també és la complementarietat de Fira amb aquest centre de suport empresarial. L'equipament s'ha batejat com a nou centre de promoció empresarial i ofereix espais de lloguer i serveis complementaris. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament de Sabadell vol promocionar les empreses que comencen ara, especialment en temps de crisi. Les empreses que s'hi han instal·lat valoren de forma positiva la ubicació de l'annex, ja que a l'hora de fer tràmits estan molt a prop del centre de la ciutat. L'Anna i el Santos viuen al seu pis de Camputxaner des de fa més de 30 anys. Van avalar el seu fill i ara aquest no pot pagar la hipoteca. El banc ha estat a punt de quedar-se amb el pis, però amb l'ajuda de la plataforma d'afectats per la hipoteca han aturat el procés. Continuaran vivint al pis, però amb un lloguer social. Un piso compramos hace 30 años atrás, hace 20 que está totalmente pagado. Y bueno, el problema es que mi hijo necesitaba un aval, le salimos de aval. Los primeros años ningún problema, nada. Pero llegó un momento que él le bajó el trabajo y empezó a mal, para más, mal. Y bueno, al ser avales, él no podía pagar. Gracias a la plataforma de aquí de Sabadell, de nosotros, bueno, que nosotros somos de primer momento, hemos estado ahí. Y entonces, gracias a la plataforma, a la gente que nos ha ayudado mucho de la plataforma, a un grupo de muchachitos jóvenes que transversa lo que yo digo, porque siempre he pensado que va a ser la juventud, y la verdad que da gusto verlos, cómo van, cómo vienen, qué es lo que hacen, qué es lo que no hacen. La parella d'avis, de més de 70 anys i d'origen uruguaià, es va concentrar dijous al matí a Barcelona amb el suport de multitud de persones. Amb la pressió popular, Banca Cívica va acceptar el lloguer social. I el que hem fet és, evidentment, lluitar per la dació en pagament d'aquest pis, del seu pis, és a dir, que amb l'entrega del pis es condonés el deute, perquè a més es veien amb l'edat que tenen sense casa, amb un deute de per vida, i evidentment amb un lloguer social. Aquest és el segon desnonament que la plataforma d'afectats per la hipoteca atura in situ a la ciutat. Actualment treballen en altres casos. Clar, o sigui, hem aturat in situ només un desnonament, que el vam aturar al juny, i n'hem aturat d'altres abans que es produís la data de llançament. N'hem aturat ja 4 o 5. Els mitjans nacionals han recollit aquesta setmana la bona notícia. Al voltant de 1.800 persones conviuen en Parkinson al Vallès Occidental. Són dades que ha donat a conèixer l'Associació Vallès Amics de la Neurologia, coincidint amb el Dia Mundial de la Lluita contra aquesta malaltia que se celebra cada 11 d'abril. El Parkinson és una malaltia crònica que afecta les estructures del cervell que controlen i coordinen el moviment, el to muscular i la postura. Els símptomes més freqüents són tremolors, rigidesa muscular, lentitud, trastorns de l'equilibri i fins i tot problemes de la parla. El Parkinson és una malaltia que sempre ha estat definida com un trastorn del moviment, que comença per una degeneració de les neurones en una zona del cervell, que en diem la substància negra, i a partir d'aquí aquestes neurones que fabricaven dopamina deixen de fabricar-la. Llavors el que trobem d'entrada és molta rigidesa a l'hora de moure'ns, lentitud i tremolor.
Això és el que més s'identifica com a Parkinson. L'Avan és una de les poques entitats al Vallès que ofereixen programes específics per a aquesta malaltia, com logopèdia, fisioteràpia o psicologia. A més, dona suport psicològic als familiars que ho necessiten. Un cop diagnostiquem la malaltia, sí que podem treballar amb estimulació per tal que la malaltia vagi més a poc. En Pere és un afectat per aquesta malaltia. Porta 3 anys amb ella i explica que fa una vida normal gràcies a la medicació. Ara és voluntari de l'Avan i dona suport a les persones que estan allà. No he pres medicaments, sí. Cada dia al matí prenc 4 pastilles, després cada 3 hores sortim del mòbil, que em poso un mòbil programat, i cada 3 hores la pastilla, perquè si no, no deixo de prendre la pastilla i faig un baixó al matí. És el moment més divertit, perquè com que no he pres cap pastilla de nit, vaig pom, com puc, agafar amb les parets, amb un bastó, i em puc fins que cap de les 3 quarts d'hora comença a fer la pastilla. Quan li van diagnosticar, aquesta va ser la seva reacció. Quan em van dir Parkinson, el primer dia que em van dir Parkinson, vaig a casa i vaig dormir com un soc i vaig mentalitzar, m'ha tocat la boleta, doncs no cal amoïnar-se, perquè si t'hi amoïnes tens 2 problemes. Tens el que tu t'empipes i la malaltia, i no soluciones res. M'ho vaig agafar-ho, m'ho vaig agafar pel cantó bo. El Parkinson és una de les malalties neurològiques més freqüents entre les persones de més de 55 anys. No obstant, també afecta les persones de 30 anys. Ens hem trobat casos de diagnòstics a partir dels 25 anys. Són els menys, però sí que n'hi ha. 25, 30, 40 anys hi ha diagnòstics de Parkinson. Sí que és veritat que hi ha més incidència en persones més grans, però cada vegada hi ha més casos de gent jove. Encara que es tracta d'una malaltia incurable, la medicació ha avançat molt i és possible retardar la seva evolució. Aquest dimarts ha entrat en funcionament la nova oficina de la Policia Municipal a la zona nord de la ciutat. En funció del resultat d'aquesta experiència, es descentralitzaran més comissaries al sud i l'oest de Sabadell, amb l'objectiu d'incrementar la proximitat i la sensació de seguretat. De posar en marxa un dels compromisos que des de l'Ajuntament de Sabadell i des del Govern vam traslladar a la ciutadania. Aquest compromís és continuar avançant en una ciutat segura en què la convivència sigui el protagonista de la nostra relació. Una ciutat on la convivència ja és avui protagonista. Però com volem continuar avançant i millorant en el servei que prestem al conjunt de la ciutat, i tenim una ciutat que té una configuració geogràfica allargada, doncs és evident que moltes vegades la proximitat és un element bàsic perquè la sensació i la tranquil·litat estigui encara més arrelada en la nostra societat. La nova comissaria s'ubica anexa a la Biblioteca del Nord, però l'accés es farà pel carrer Son Port i no per la ronda de Navacerrada. La subseu serà el punt de trobada dels agents que estan destinats al nord de la ciutat. De cara a la ciutadania, estarà oberta de dilluns a divendres en horari de matí i tarda. Segons el consistori, la nova oficina està destinada a consultes sobre la convivència, com els sorolls, les infraccions administratives, la brutícia o l'incivisme. Es podran fer els primers tràmits per posar una denúncia, però les accions penals, les denúncies formals i els processos posteriors se seguiran desenvolupant des de la prefectura de Can Marcet. Concerts familiars. Això és el que ofereix aquests dies la Sala Miguel Hernández, amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa i l'Ajuntament de Sabadell. Aquest dijous ha tingut lloc la signatura del conveni per a aquest cicle, que porta per nom Teranga, el llegat dels griots del Senegal. Estem en un equipament públic destinat exclusivament a la programació cultural infantil o infantil i familiar. N'hi ha molt poques ciutats que puguin destinar en aquests moments un equipament exclusivament a aquesta programació. Volem estar a prop de les persones, a prop dels sabadellenques, de la sala, de l'Ajuntament, i un any més, ja portem 5 anys col·laborant amb aquest, col·laborant en la programació i cedim un espectacle de producció pròpia perquè puguin tenir aquests concerts. És un concert de música genial, els nens ahir vam començar, surten entusiasmats, acaben tots drets, que és una cosa bastant sorprenent en el món dels nens, que els nens acabin drets aplaudint un espectacle d'aquestes característiques, per tant estem molt i molt contents.
Més de 1.600 escolars de diferents edats assistiran a les 6 representacions programades, a les quals s'afegeix un darrer concert per al públic familiar, que es farà aquest diumenge a les 6 de la tarda. L'objectiu és apropar la música al públic infantil i jove, així com fomentar la integració i la convivència. Digilandian és el grup que interpretarà els concerts, integrat per 6 joves músics provinents del Senegal, residents al nostre país, s'encarrega de mantenir vius els seus costums. A l'espectacle Taranga recupera la música tradicional senegalesa. Aquest dimecres s'ha presentat el llibre Antoni Farrés i Sabater tal com l'hem conegut, de la mà del seu editor Manuel Foraster i amb el suport incondicional del col·lectiu Amics del Toni. L'obra està construïda a partir d'entrevistes fetes a persones de l'entorn de Farrés, el primer alcalde de Sabadell durant la democràcia. Aquest llibre és un conjunt de persones que van viure etapes diferents amb el Toni que expliquen com van viure aquestes etapes. Evidentment, les persones no hi són totes les que havien de ser-hi, segurament ens n'hem deixat moltes, però penseu que això és un llibre i no un diccionari, per tant, la cosa es havia d'acotar i per tant aquí hi ha l'opinió de 41 persona entrevistada, que Déu-n'hi-do la feina que ha fet el Manel Foraster amb totes aquestes entrevistes i posar-les aquí dintre. A la presentació del llibre feta a la sala d'actes de la Fundació Bosch i Cardellac van assistir més de 200 persones. Durant l'acte es va fer evident la importància que va tenir la figura d'Antoni Farrés no sol per la ciutat de Sabadell, sinó per tots els que el van conèixer. El seu record ha transcendit el seu període de govern i també més enllà de la ciutat, convertint-se en un referent per a molts. El que interessava era parlar de la persona i després si aquesta persona va fer coses bé però va fer coses que no estaven bé o hi havia errors que es van cometre o hi havia contradiccions, etc., que sortissin aquestes contradiccions. I a mi em sembla que el llibre ho reflecteix bastant, aquestes coses. Manuel Foraster va presentar l'obra com una aproximació no només a Farrés, sinó també a un moment històric a la ciutat i al país. Si us fixeu en el llibre veureu que hi ha 3 grans blocs, a cada un d'aquests blocs té una part cronològica, la primera és la seva infantesa i l'etapa de formació, la segona és el període estrictament polític a l'Ajuntament i la tercera és una mica com es reinventa el Toni fins per dedicar-se després de tots aquells anys d'intensa gestió política doncs a la seva vida civil, diguem-ne. A més, tant Foraster com Maria Dolors Calvet van voler deixar constància que el llibre acull opinions diverses. No tot és positiu, ja que també donen veu a aquells qui tenien queixes o retrets sobre Farrés com a persona o governant. Aquest llibre l'havia d'haver escrit el Toni. El Toni ens deu les seves memòries, les deu a la ciutat. I als últims temps ell s'ho plantejava, fins i tot ens havia demanat material, o havia parlat amb algú, s'ho plantejava, però mai ho va arribar a concretar. Vull dir, per tant, aquest llibre és que ell es va morir massa aviat, es va morir massa de pressa, aquesta és una altra de les coses, i per tant aquest llibre no es va poder fer i es troba a faltar. La presentació va concloure amb el visionat d'un muntatge audiovisual recordant aquells temps passats que sovint ens semblen millors. L'Orquestra Simfònica del Vallès surt al carrer amb l'objectiu de fomentar l'activitat comercial i promocionar la música clàssica entre la ciutadania. El projecte sorgeix de la col·laboració de l'Orquestra Vallesana amb les associacions de comerciants de Can Uriac, el Centre, la Concòrdia i la Creu de Barberà. A partir d'aquest dissabte i al llarg de 6 setmanes la música simfònica omplirà els carrers de Sabadell. La iniciativa compta també amb el suport de l'Ajuntament. El projecte s'ha anomenat l'Orquestra Simfònica del Vallès amb el comerç de Sabadell i amb dues parts implicades aglutinaran esforços per oferir una sèrie d'actuacions als carrers. L'element sorpresa i la música en seran els protagonistes. Amb aquesta experiència, l'orquestra podrà connectar amb nous públics i ampliar el seu abast. Per la seva part, els eixos comercials comptaran amb un al·licient per reactivar l'activitat, oferint als seus clients potencials experiències musicals a l'aire lliure. Les actuacions seran itinerants i es situaran als principals eixos comercials de la ciutat al llarg de 6 dissabtes dels mesos d'abril i maig. Algunes de les zones on tindran lloc les actuacions seran la plaça del Pi a Can Uriac, la plaça del Gas al centre o el carrer Muntaner a la Concòrdia. El primer concert serà a Can Uriac aquest dissabte. Em dic Àlex i sóc el cantant. I
soc el Diego i soc el cajonero. Em dic Gerard i soc guitarra i vocal. Jo sóc l'Albert i soc el saxofonista. Són El Quadrat. Venen de Sant Quirze, Cerdanyola i Sabadell i fa un any que existeixen com a grup. També formen part de la banda en Borja com a baixista i en Quim com a percussionista. La seva música és una barreja de rumba, reggae i pop. Han fet una maqueta i ja tenen 8 concerts programats. Bé, doncs tot va començar una mica entre el Gerard i jo, fa 2 anys a les festes de la Universitat Autònoma. Estàvem ell i jo i estàvem allà aprenent alguna cosa i va començar tot com una petita mentida. Estàvem parlant amb gent, amb una cambrera i li anàvem dient nosaltres l'any que ve estarem allà, tal, i ens va preguntar, teniu un grup? I vam dir, sí, tenim un grup, i ens diem Els Quadrats. Seria una mescla entre una mica rumba, una mica reggae, i bueno, és que tampoc seria un estil definit, no? Perquè és una mica un estil que hem creat nosaltres. O sigui, va començar amb el rotllo una mica de rumba, una mica amb el rotllo del reggae, però també es mescla, jo que sé, amb una bossa nova, potser. Llavors no està ben bé definit l'estil. De coses reals. Emmarquem molt les històries en l'optimisme. Parlem de, per exemple, Nubes parla d'una persona que està una mica bastant fotuda perquè l'acaben de deixar i el tio no renuncia, el tio o la tia no renuncia i segueix tirant endavant. Lo passaves bien és una cançó que agrada perquè és trista, però és optimista. ¿Recuerdas aquella playa en la que nos queríamos perder entre agua y arena y no tener que volver? La frase que ens diuen sempre és quin bon rotllo de música. I l'acceptació és molt bona, de moment. Crítiques dolentes no hem tingut ninguna, que sapiguem. No, molt bé, aviam, clar. Vull dir, jo crec que tot el que són els pares i tot això volen que tinguis un treball que et doni un sou o que sigui més fixe. Això no podem viure de la música de moment i ni pensem. Que ens agradaria, sí, però... Fa un mes estàvem flipant perquè portaven 5 concerts, però és que en un mes tenim 8. I ahir en teníem 7, però és que avui ens hem despertat i en tenim 8, i vés a saber què passarà demà. I la cosa està tirant, però som molt optimistes a l'hora de parlar coses importants com d'això es podrà viure, d'això estem amb il·lusió, no? Però estem disposats a renunciar a algunes coses per provar-ho, perquè home, també la veritat és que ens estem deixant molts diners en el que estem fent. Es pot descarregar des de somalquadrat.com i és una descàrrega directa i els concerts també tirem maquetes i bueno, de moment tot gratuït, aquesta és la idea.